l'associació Baidoreix Espais Naturals ha organitzat dins del seu cicle de conferències una xerrada d'Arcadi Oliveres titulada La manipulació a la informació i als mitjans de comunicació, en la que ha compartit la seva visió de la situació actual del procés d'informar el ciutadà. Estem en una societat que és una mena de la informació i de la comunicació, ens pensem saber-ho tot i la veritat és que sabem molt poques coses. Aleshores, el que intentaré és, en primer lloc, exemplificar de quina manera la informació que rebem està allunyada de la realitat i posaré alguns casos concrets en què se'ns diuen unes coses que no és que siguin incertes, però que només són parcialment certes, mitges veritats, notícies manipulades. Em posaré alguns exemples. Després, un cop vist això, aleshores em dedicaré a explicar per què els grans mitjans de vegades tenen ganes d'enganyar-nos i aleshores fer referència a que els grans mitjans, més que en el públic, obeeixen els seus propietaris, obeeixen els seus anunciants i, evidentment, aleshores ens expliquen coses que no sempre són les més interessants. I després, amb una tercera part, el que vol dir és que, per sort, afortunadament, avui en dia estem en un món en què ja ens arriben informacions de tota mena, molts d'ells des de mitjans més aviat petitonets, que són molt propers als ciutadans i que ens permeten anar picant una mica per aquí i una mica per allà, anar-nos apropant amb una realitat. La xerrada ha omplert la sala del Casal de Cultura de veïns i veïnes que han pogut descobrir els motius pels quals ens arriba una informació determinada. La flota pesquera espanyola és molt potent. És la més potent d'Europa. Amb altres coses no serem potents, però en pesca sí. I com que ja fa molts anys que hem pescat per tota la zona peninsular, ara hem hagut d'anar a altres llocs a buscar bancs de pesca. I on hem anat? Al Marroc, a Mauritània, al Senegal, a Angola, a Mozambic, a Somàlia. I què hem fet? Anys i panys hem pescat tot el que hem trobat i hem marxat sense pagar. De debò, els que som lladres a nosaltres no són ells. Els somalis, cansats de demanar que Espanya els hi pagui, que no els hi paga mai, al final què han fet? Han fet una cosa que està molt feta, que és prendre la justícia pel seu compte. I aleshores han segrestat aquests pescadors, cosa que evidentment no s'ha de fer. En la forma no tenien raó, però en el fons tenien tot el raó si els estem robant la pesca fa 30 anys. Però vostès han sentit mai la frase que digui els pescadors espanyols són lladres pirates que roben a Somàlia? Mai. En canvi, hauran sentit l'expressió contrària. Els pirates somalís el que fan és enfonsar vaixells espanyols. Però també ha fet una radiografia del poder i l'economia global proposant solucions com la taxa Tobin. Si n'hagi sentit parlar una vegada, es diu taxa Tobin. És a dir, fer pagar uns impostos als especuladors. Si tu compres i vens perquè vols comprar, ho faràs. Però si tu compres perquè vols vendre cap de dos dies i especular, et faran pagar l'imposta. Amb això, estava estudiat perquè el senyor Tobin, que era Premi Nobel d'Economia, que es podria frenar al màxim l'especulació. No únicament es podria frenar al màxim l'especulació, es reduiria a la meitat l'especulació en el món. Permeti'm que els hi posi una dada que potser no se sap. Els moviments de diners especulatius en el món són 50 vegades més importants que els moviments de diners que hi ha en el món per comprar i vendre coses. En lloc que la gent mou d'un país a l'altre per especular, és 50 vegades més quantitat de diner que el que es mou d'un país a l'altre per comprar i vendre. Si fem pagar un 1 per mil a cada operació especulativa, calculo que l'especulació quedarà reduïda a la meitat. Perquè aquesta especulació fa amb uns marges tan petitonets que la que te li menges l'1 per mil ja deixa de ser interessant. Però, va dir en Tobin, tanmateix l'altra meitat de l'especulació seguirà, perquè són alguns marges més amples. Seguirà, però pagarà. Què pagarà aquest 1 per mil? Què aconseguirem amb aquest 1 per mil? Ho va calcular en Tobin. Cada any aconseguirem una quantitat de diners que permetria eliminar anualment 4 vegades la fam en el món.